Hola, bon dia a tothom. Bon dia. Hola. Si us sembla, comencem el Consell Metropolità. Abans d'entrar a l'ordre del dia, de fet, el primer punt del despatx d'ofici... Perdona, presidenta. Perdó. Sí. Si em permet... Sí, abans de començar el plenari m'agradaria fer-li un prec, demanar-li la retirada dels següents punts de l'ordre del dia. El punt 7, el punt 19, el punt 17, el 18, el 20, el 36... Perdó. 7, 19, 17, 18, 20, 36, que podria haver dit... I 38. Val? Ja que com hem comentat ja més... Torno a repetir. 7... 17, 18, 19, 20, 36 i 38. Motiu? Sí, el motiu és el que ja hem comentat més d'una vegada durant tota aquesta legislatura i és la falta de tenir tota la documentació amb el plaç correcte, amb els dos dies hàbils que marca qualsevol reglamentació, tant municipal com el ROF, com el ROM, d'aquesta àrea metropolitana, i que els hi faré arribar al secretari els punts i hores del dia on han anat entrant aquesta informació. De moment faria aquest prec. Sí, és el que estàvem comentant abans. Si podem respondre, gerent, a nivell tècnic com ha anat això... Sí? Ah, hi ha més grups que volen intervenir endavant. Reiterar els mateixos termes la intervenció que aquí s'ha produït, que ja vaig fer una reflexió a la darrera junta de portaveus i, per tant, doncs, al marge de reiterar aquest plantejament, sigui quina sigui la decisió per part de la presidenta, doncs prendre les mesures que segur que s'està treballant en aquesta línia, i més ara que hi ha una nova secretaria, etc., que segur, doncs, evidentment, que no es torni a reproduir, però en qualsevol cas afegir-nos a la petició que ja vaig expressar també a la junta de portaveus. Alguna altra intervenció? Abans de donar paraula als tècnics, doncs li demanaria al gerent si pot comentar la situació. Sí, no, jo primer disculpar-me, però hi ha hagut els expedients hi eren, el que no han estat accés dels grups polítics, però un problema tècnic de volcat a la plataforma que permet l'accés de determinats expedients electrònics en els grups del Consell. Ja està amb el secretari, ja hem instrumentat els mecanismes perquè no torni a passar. De tota manera, si tornés a haver-hi dificultat per accedir, també el secretari s'ha ofert que abans de quan es detecti se li demani i ell facilitarà l'accés a aquesta informació. Però aleshores, formes tècniques de resolució, o sigui, alternatives a no haver de retirar els fons, perquè entenc que els expedients sí que s'han accedit, o sigui, que no es van accedir abans de la comissió, si ho entès bé, és, no?, per un problema comunicatiu de la plataforma. No estaran en temps, ni en temps ni forma en el moment que avui han d'estar-ho. I, per tant... En el cas del 38 vam votar l'urgència en Comissió Informativa de Medi Ambient, sabent que s'havia produït aquest fet, però que teníem des de la Comissió Informativa fins a data d'avui, doncs perquè si algun grup teníem dubte no hem posat a disposició, i entenc que podríem fer el mateix amb la resta de punts, si s'escau. En qualsevol cas, el que s'ha produït és un problema tècnic de descoordinació en relació a l'accés dels corporatius a la documentació que formava part del plenari. El que es podria en aquest moment és declarar els temes d'urgència, votar l'urgència i amb caràcter posterior deliberar si és que els que estan aquí presents ho consideren adequat. Sí, sobre aquest tema de les urgències també volem no acceptar-ho perquè voldríem saber quin és el motiu de l'urgència, perquè està molt tabulat quan alguns dels nostres plenaris ens porten un punt d'urgència, els nostres secretaris interventors ens exigeixen quin és el motiu d'urgències, amb el qual també faríem exactament el mateix. Entenc, però, que hem quedat que hi havia un que sí que s'havia votat l'urgència en la mateixa comissió, per tant, i que s'havia aprovat. O sigui, que dels que heu sol·licitat hi haurien dues diferents situacions, si ho entenc bé, que és que el 38 sí que s'ha votat l'urgència en comissió i, per tant, arriba aquí amb l'urgència ja votada, no? I, en canvi, la resta no s'ha votat l'urgència.
correcte? És el que m'estan informant, no, però no li constava que el 38 tenia votada la urgència? Sí, però com li acabo de dir, per votar una urgència s'ha de justificar aquesta urgència. I aleshores, a mi em sap greu perquè el secretari és el primer dia que està entre nosaltres, però quan un declara una urgència ha de motivar aquesta urgència si no estem equivocats. Aleshores, hi ha una altra intervenció aquí de grup per part de la CUP? Bé, més enllà de qüestions tècniques o no, és una pràctica habitual i ara busquem un subterfugi per sortir del pas d'una qüestió tècnica que no es va resoldre ni en temps ni en forma. Per tant, nosaltres entenem que seria qüestió de retirar. Està sent una pràctica habitual. Nosaltres sistemàticament en cada ple de l'àrea metropolitana posem sobre la taula que hi ha diferents punts, que la documentació no està completa, que no s'ha arribat a temps, etc. I ja avui crec que ja hi ha uns quants punts més, i el que no pot ser és que utilitzem subterfugis per evitar el problema de fons, que és que els grups metropolitans no han tingut accés a la informació tal com toca per poder analitzar políticament i no tècnicament el sentit del vot i el posicionament. A veure, Ciutadans. Per posicionar la nostra postura, nosaltres estaríem a favor de que es retiressin i només acceptaríem tractar aquells temes que realment es justifiqués aquesta urgència i que el fet de no presentar-ho avui doncs pogués fer ser algun perjudici per l'àrea. Però si no és així, la resta de temes entendem que no es tindrien que tractar. Molt bé. Hi ha algun altre grup que vulgui intervenir? Sí, Partit Popular, endavant. El Grup Popular no hi votarem en contra de l'urgència, però sí que faríem una petició, és a dir, perquè crec que hi ha alguns d'aquests expedients són prou importants, prou rellevants, per no que s'allarguin en el temps, 30 dies, estem parlant en ocasions d'operacions molt importants per a l'àrea metropolitana, per a serveis públics com el transport, i en el supòsit de que en aquests propers dies, si algun dels grups metropolitans ja pot accedir novament a l'expedient amb els nou temps afegit que s'hauria aconseguit i veiés algun tipus d'observació, doncs un compromís per part del govern de prendre novament en consideració doncs a l'acord que s'hagi pres. Perdó? Sí, endavant. Gràcies, presidenta. Bon dia a tots i totes. De fet, a les comissions informatives, jo que vaig a les tres comissions informatives, és una qüestió que ja es va tractar en el seu moment. És cert que en el punt 38 de la comissió informativa de Medi Ambient doncs vam aprovar l'urgència. Jo en aquell moment ja ho vaig dir, ho reitero també, que aprovava l'urgència pel fet de que doncs pogués avançar el punt, però sí que feia aquesta consideració que fan la resta de portaveus, que és que sovint passen aquestes qüestions i que d'alguna manera doncs, clar, nosaltres si votem hem de saber el que votem, i la manera de saber-ho és poder revisar els expedients a temps. Per tant, sense allargar-me més, però sí que fer aquesta aportació. Jo voldria dir que l'urgència està justificada per diversos motius. En primer lloc, perquè la Junta de Portaveus ja ho van tractar, que si no hi havia cap problema, que tothom podria accedir als expedients i al circuit corresponent. És veritat que jo em vaig comprometre a una intervenció del grup del Partit Popular a la informativa a esbrinar tot el que havia passat sobre el tema del procediment, i se'm va plantejar tot el tema més tècnic. Per tant, no estem davant d'un problema polític, sinó d'un tema tècnic. Per tant, les motivacions i justificacions que comporten que aquests punts tinguin que venir a aquest Consell continuen a ser vigents. I si no es poden tractar d'una forma perquè un grup considera que pot haver una inseguretat, l'audiència queda justificada perquè volem evitar aquesta inseguretat. Això és el que pensem, i per això nosaltres plantegem la seva audiència. Si voleu, si és un tema d'ordre de la presidenta, jo faria un suggeriment, punt per punt, o el bloc sencer. Vull dir, si ja... Home, jo entenc que perquè l'audiència tingui el seu sentit és millor fer-ho punt per punt. No? Per tant, a cada punt que ens trobem es valora l'urgència i es fa la votació de l'urgència si es considera pertinent es tracta, i si no es posposa un següent plenari. Estem així? Alguna intervenció més sobre aquesta qüestió d'ordre? Doncs començaríem. Primer tenim un tema de presa de possessió. El punt número 1 és restar assabentat del decret d'alcaldia de l'Ajuntament de Torrelles de 13 de febrer de 2019, on es designa la senyora Isabel Martínez Soriano com a alcaldessa accidental a partir del 15 de febrer de 2019
i fins que resolguin les circumstàncies que l'han provocat, delegant-li l'exercici de totes les competències i atribucions que ostenta l'alcalde Ferran Puig Verdaguer, que em diuen que està en una operació però que va tot bé, i per tant, que jo al principi m'havia espantat, i per tant faríem el tràmit de la presa de possessió, que és: jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de consellera del Consell Metropolità de l'Àrea Metropolitana de Barcelona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut de Catalunya? Sí, per imperatiu legal, prometo. Molt bé, doncs gràcies i benvinguda. I ara passaríem ja als següents punts del despatx d'ofici. Gerent. Gràcies, presidenta. En el despatx d'ofici, el punt número 1 restaria... Perdó, el punt número 2, restaríem assabentats dels resultats de la comercialització i de l'actuació de la cambra de compensació de la targeta T4 integrada corresponent a l'any 2018. Restaríem assabentats de l'acord de la Junta de Govern de data 12 de febrer d'enguany i de l'actuació de la cambra de compensació de la targeta multiviatge T4 de titularitat de l'AREMB corresponent al 2018. Que constitueix la liquidació final de l'exercici, el redactat de la qual és del següent tenor: donar conformitat als resultats de la comercialització i de l'actuació de la cambra de compensació de la targeta multiviatge T4, titularitat de l'AMB corresponents a l'any 2018, aprovar la distribució dels ingressos, ordenar els pagaments corresponents, aprovar les despeses i satisfer els pagaments corresponents, aprovar els resultats de la cambra de compensació de la targeta T4 del 2018, ordenar també els pagaments extrapressupostaris als operadors amb saldo creditor, donar compte del tancament de la cambra de compensació de la targeta T4 corresponent a l'any 2018 al Consell Metropolità, que és el que estem fent. Hi hauria un altre punt on restar assabentat també de que entraria d'urgència, que és de, referent a una és restar assabentat de la resolució de presidència de l'àrea metropolitana de Barcelona de 22 de febrer d'enguany, el text del qual és del tenor literal següent. En data 9 de gener de 2019, el Tribunal Català de Contractes del Sector Públic ens ha comunicat la interposició del recurs de recurs especial en matèria de contractació contra l'anunci de licitació del Servei Públic de Transport Col·lectiu de Viatgers entre Sant Boi de Llobregat, Barcelona i altres municipis del Baix Llobregat i el Barcelonès, com ara Sant Joan d'Espí, Cornellà de Llobregat i Sant Feliu de Llobregat, donant també cobertura a les seves connexions amb Barcelona. Els terminis de presentació de les ofertes finalitza el dia 26 de febrer d'enguany i el Tribunal Català de Contractes del Sector Públic no s'ha pronunciat sobre la sol·licitud de suspensió del procediment de contractació per part de l'empresa recurrent. En ús de les competències que m'otorga l'article 11.3N de la llei 31/2010 de l'àrea metropolitana de Barcelona i l'article 21.1K de la llei reguladora Barges de règim local i per tal de no ocasionar perjudicis als possibles licitadors, resolc: primer, suspendre el procediment de licitació al Servei Públic de Transport Col·lectiu de Viatgers entre Sant Boi de Llobregat, Barcelona i altres municipis del Baix Llobregat i el Barcelonès, com ara Sant Joan d'Espí, Cornellà i Sant Feliu de Llobregat, donant també cobertura a les seves connexions amb Barcelona. Segon, publicar aquesta resolució al perfil del contractant. I tercer, donar compte d'aquesta resolució al proper Consell Metropolità que se celebri. Entenc que s'ha de votar l'urgència, encara que sigui un assabentat, o no cal? No, en aquest no cas. D'acord. Molt bé. Doncs, fets els assabentats, passaríem a les propostes d'acord. Sí, el punt 3, ratificaríem el decret de presidència de data 29 de gener de 2019 relatiu a exercir l'acció de defensa de l'àrea metropolitana mitjançant la impugnació per via judicial davant dels tribunals mercantils dels acords d'aprovació dels comptes anuals de l'exercici 2017 de la societat Aigües de Barcelona, empresa metropolitana de gestió del cicle integral de l'aigua, societat anònima, adoptats per la Junta General del passat 14 de març de 2018 i de més concordants amb el caràcter de soci de dita entitat d'economia mixta que té l'àrea metropolitana de Barcelona. I en atenció al vot contrari a dit acord que va expressar el representant de la institució a dita Junta General d'Accionistes, segons consta en la corresponent acta.
Molt bé, doncs posicionament dels grups. Gràcies, presidenta. Ara fa quasi un any, el passat 14 de març, l'àrea metropolitana votava en contra de la Junta General d'Accionistes d'Avencia dels comptes relatius a l'exercici del 2017. Ha passat quasi un any i ens trobem que quasi en la foto finish, en la recta final, en el moment que està a punt de caducar l'exercici d'accions judicials en quant al dret a la impugnació d'aquests comptes, ens presenta doncs, aquest dictamen. El que ens hauríem de preguntar és si en aquest quasi un any, després de votar en contra, no hi ha hagut temps per poder traslladar informació als grups metropolitans sobre quines raons. No és que s'impugna, sinó que ja al seu moment es va impugnar, doncs es va votar en contra d'aquests comptes. I per tant nosaltres entenem que de la mateixa forma que hi ha un moment que s'apel·la a la falta d'informació per part de la companyia, als seus socis, en aquest cas a l'àrea metropolitana, podríem parlar també de que els seus socis metropolitans, malgrat que som a l'oposició, haurien de també tenir l'oportunitat, i jo també afegiria el dret, de tenir tota la informació disponible al nostre abast. I al marge també d'algunes certes contradiccions, perquè una de les raons que s'esgrimeix és que l'empresa mixta ha fixat, no ha previst una provisió comptable per contingències davant una hipotètica adversitat de resolució del Tribunal Suprem. I jo pregunto o reitero una reflexió que he fet any rere any en el debat de pressupostos metropolitans. Tenim també alguna provisió comptable per a aquesta contingència al si del propi àrea metropolitana derivada de les nostres responsabilitats compartides en el supòsit de que el Tribunal Suprem fallés en contra o ratifiqués en aquest cas la nul·litat de la constitució d'aquesta societat mixta i per tant el grup popular doncs farem una abstenció en aquest punt. Gràcies. Bé, nosaltres demanen vostès que impugnem un acord d'un Consell d'Administració del que no formem part. Això és una mica estrany. Un Consell d'Administració que aprova unes comptes amb una auditoria que diu que aquestes comptes s'ajusten a la realitat de l'empresa i en què un soci d'aquesta empresa, un accionista, al cas de l'àrea metropolitana, demana un contrainforme que diu just el contrari. Ens volen situar nosaltres en un conflicte del que no som responsables i que no formem part i de que no volem participar. Per això el nostre vot és abstenció. A favor. Abstenció. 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 Molt bé, doncs s'aprova, perdó, amb el vot contrari, ha dit? No, abstenció també, sí, sí. Bé. Doncs amb el vot favorable dels grups de govern i l'abstenció del Partit Popular, de Ciutadans, del PDeCAT, de Barberà i de Torrelles i el vot favorable també de la CUP, s'aprova el punt. Següent. Punt 4, reconeixeríem a favor de Seidor una despesa de 13.465 euros derivada del manteniment de la subscripció de llicències Microsoft realitzades durant el mes de desembre de 2018 i aprovaríem aquesta despesa. Posicionament. A favor. Cada any diem el mateix i ens sorprèn que no s'hagi dedicat ni el més mínim esforç en estudiar mecanismes per implementar el programari lliure, que suposaria un estalvi per l'administració, perquè a més és el programari lliure és tècnicament viable, econòmicament sostenible i socialment just. Per tant, nosaltres, com cada any, votarem en contra. A favor. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular, el vot contrari de la CUP i el vot favorable de la resta de grups, s'aprova el punt. Següent. Punt 5. Aprovaríem l'alienació de 19.885 participacions de la societat Molins Energia Societat Limitada de titularitat d'aquesta àrea metropolitana de Barcelona i per l'import d'un euro corresponents al 16,22% del capital social de la societat. Sol·licitaria informe previ al Departament de la Vicepresidència i d'Economia i Hisenda per a l'esmentada alienació. Facultaríem indistintament el vicepresident executiu i el gerent perquè puguin atorgar tots aquells actes i escriptures públiques necessàries per a l'efectivitat d'aquest acord. Posicionament. Abstenció, i no sé si estarem en condicions de dir-nos quin ha sigut el cost
si és que ha assistit per a l'àrea metropolitana i altres administracions públiques d'aquesta operació relativa a aquesta societat, si sabem el mateix. Abstenció. A favor. A favor. Abstenció. A favor. Molt bé. No sé si sobre la pregunta es pot respondre, si algú pot respondre. En tot cas, li podem donar la resposta perquè consten totes les ampliacions de capital successives que hi ha hagut per cobrir les pèrdues. Passarem la informació al grup del Partit Popular. Molt bé. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular, de Ciutadans i de Plataforma per Barberà i el vot favorable de la resta de grups, s'aprova el punt. Passem al següent. Punt 6. Autoritzaríem a favor de l'Ajuntament de Sabadell l'ús dels dissenys industrials comunitaris, sistema d'aparcament per a bicicletes i de les marques espanyoles Bicibox de titularitat de l'àrea metropolitana. S'aprovaria el document a signar amb l'Ajuntament de Sabadell d'autorització d'ús dels dissenys i marques abans esmentades, facultant indistintament el vicepresident executiu i el gerent per la signatura del document d'autorització i en general per otorgar tots aquells actes necessaris per l'execució dels anteriors acords. Posicionament? A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Doncs s'aprova per unanimitat. I arribem al punt 7, que és el que s'hauria d'apreciar l'urgència. Si vol presentar primer el punt i després... Sí. Punt 7. Autoritzaríem a Transports de Barcelona, Societat Anònima, a la concertació d'endeutament per un import màxim de 112.354.150 euros mitjançant un préstec del Banc Europeu d'Inversions, el BEI, per un import màxim de 67.401.108 euros i operacions de leasing financer a llarg termini que signaran el febrer del 2020 i febrer del 2021 per un import màxim total de 44.953.041 euros destinats a la compra de 254 autobusos inclosos en el Pla de Renovació de Flota 2019-2021. Molt bé. Doncs sobre apreciar l'urgència. Abstenció. Senyora presidenta, gràcies. No és que vulgui ser impertinent avui, eh? Però m'agradaria saber el motiu de l'urgència, perquè ens consta que el dia 26, que és avui, per un punt de 112 milions, em sembla que m'ha semblat sentir, entra a les 11:33 l'informe d'intervenció, amb la qual m'agradaria saber quin és el motiu d'urgència abans de votar-la. Gràcies. Doncs, poden respondre? No, l'expedient estava a disposició, estava a informació de, per fer l'informe d'intervenció, però ja estava disponible per part de secretaria a facilitar la informació sobre l'expedient. De tot, ja, farem aquí també avui del diable, tranquil. Però jo crec que si està informat, és evident que està informat. I mira tu, entrar en ordinari, però imagina que no hi hagués estat en la convocatòria ordinària i ho volguessin incorporar per urgència. Per tant, estaria justificat perquè està tot el seu informe. Jo crec que l'urgència està justificada perquè és evident que aquesta operació és una operació farragosa, que ha costat molt construir-la. Fins i tot jo fa dos divendres vaig estar a la vicepresidenta del BEI parlant a més d'aquest tema. Jo crec que el que cal és no acabar d'estar més mesos donant volta a una operació que evidentment jo crec que ens interessa a tots i per tant l'urgència està justificada. Ja, la nostra consideració és aquesta. S'agraeixen les explicacions, no les compartim, el vot serà contrari i el que farem constar amb acta és de que ens demanem, podrem presentar o comuniquem que presentarem la possible impugnació d'aquests punts i dels altres si les urgències considerem que no estiguin ben motivades. Gràcies. Els vots a partir d'ara del grup que ha de votar seran sempre abstencions amb tots els punts d'urgència. Gràcies. Aquest contrari per això? O abstenció? Contrari a l'urgència, abstenció al punt. D'acord, molt bé. Molt bé. Barbara, l'urgència? L'urgència, a favor de l'urgència. Molt bé. A favor. Molt bé, a favor de l'urgència.
Si no hi ha més comentaris sobre l'urgència, s'aprovaria l'urgència amb el vot favorable a tots els grups, tret del vot contrari de Convergència i Unió i l'abstenció del Partit Popular i de la CUP. Per tant, s'aprecia l'urgència i passem al posicionament sobre el punt. A favor? A favor. A favor. Abstenció. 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 Doncs s'aprova el punt amb l'abstenció de Convergència i Unió, de Plataforma per Barberà i Compromís per Torrelles. Passem al següent punt. El punt 8, aprovaríem l'adhesió de l'àrea metropolitana al Building Smart Spanish Chapter i es facultaria el gerent per la signatura d'aquests documents que siguin necessaris per al ple desenvolupament d'aquest acord. Nomenaríem el senyor Albert Gasú i Bustamante com a representant de l'àrea metropolitana en aquesta associació i s'aprovaria l'import de 605 euros en concepte de quota per aquest any 2019. Posicionament. Abstenció. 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 A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció de Ciutadans, de la CUP i de Convergència i Unió i el vot favorable a la resta de grups, s'aprova el punt. Següent. El punt 9, aprovaríem l'adhesió de l'àrea metropolitana al Green Building Council a Espanya, facultant el gerent per la signatura de tots els documents que siguin necessaris per al ple desenvolupament d'aquest acord, nomenant a la senyora Eva Bernadí Múrcia i el senyor Albert Gasú i Bustamante com a representants de l'àrea metropolitana d'aquesta associació i s'aprovaria l'import de 532 euros en concepte de quota per aquest any 2019. Abstenció. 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 A favor. A favor. Amb l'abstenció de Ciutadans, de la CUP i de Convergència i Unió i el vot favorable de la resta de grups, s'aprova el punt. Següent. Punt 10, ratificaríem l'acord adoptat per la Junta de Govern amb data 4 de desembre de 2018, mitjançant el qual es va acordar aprovar el conveni entre l'Ajuntament de Barcelona, l'Institut de Cultura de Barcelona i l'Àrea Metropolitana per fixar els termes de la col·laboració en l'esdeveniment Dansa 15a Metropolitana per la edició 2019. Es concediria a l'Institut de Cultura de Barcelona una aportació per import de 50.000 euros, autoritzaríem i disposaríem aquesta despesa, es facultaria el gerent per la signatura de l'esmentat conveni, s'aprovaria la modificació de l'annex del detall de subvencions, aportacions i altres ajuts, d'acord amb la base 26, subvencions de concessió directa, de les bases d'execució del pressupost de l'àrea metropolitana, tot incorporant les dades següents. Nom del tercer, Institut de Cultura Barcelona, per un import de 50.000 euros i en concepte de col·laboració en l'esdeveniment Dansa 15a Metropolitana per l'edició 2019. Posicionament. A favor. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció de la CUP i el vot favorable a la resta de grups, s'aprova el punt. Següent. Punt 11. Aprovaríem la modificació de l'annex del detall de les subvencions, aportacions i altres ajuts, d'acord amb la base 26, subvencions de concessió directa, pel que es refereix al detall de les subvencions previstes en el pressupost de l'àrea metropolitana de Barcelona, tot incorporant les dades següents. Consorci Parc Agrari del Baix Llobregat per un import de 250.000 euros i per la col·laboració entre el Consorci del Parc Agrari del Baix Llobregat i l'àrea metropolitana per la millora de les infraestructures i serveis agraris del Parc Agrari del Baix Llobregat. Pla de treball corresponent a les actuacions i millores de l'any 2019. S'aprovaria l'addenda primera, el conveni a signar amb el Consorci del Parc Agrari del Baix Llobregat per establir una fórmula de col·laboració entre aquest consorci i l'àrea metropolitana per al manteniment i millora de les infraestructures i els serveis agraris. S'autoritzaria i disposaria una despesa total de 250.000 euros del pressupost de 2019 i es facultaria el gerent per la signatura de l'esmentat conveni. Posicionament? A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular i el vot favorable de la resta de grups, s'aprova el punt. Següent. Aprovaríem la modificació del pressupost de l'àrea metropolitana per aquest exercici 2019 per un total de 339.709 euros per a finançar determinats projectes del contracte programa 2017-2019, recollit a l'addenda del mateix i que es tractarà en l'apartat, en el punt 21 d'aquesta sessió. Posicionament?
vot en contra. Com deia ara el gerent, doncs aquest dictamen número 12 està vinculat al 21. Hi ha una modificació en el 12 pressupostària que guarda relació precisament amb l'addenda del contracte programa. La primera, no sé si única, però que és una pràctica que es reprodueix any rere any, en el que al marge de l'assignatura del contracte programa entre l'àrea metropolitana i l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans se li assignen uns recursos pressupostaris que després són modificats, sempre a l'alça, en successives addendes. Aquí únicament han passat dos mesos i hi ha una addenda, hi ha una modificació ja pressupostària que permet l'aportació de l'àrea metropolitana a l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans amb un increment de més de 400.000 euros, és a dir, un increment del 42%, i insisteixo, estem únicament al 20%. Per tant, no ens votarem en contra. Abstenció. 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 Molt bé, doncs amb el vot favorable dels grups de govern, el vot contrari del Partit Popular i l'abstenció de la resta de grups, s'aprova el punt següent. Prorrogaríem de l'1 d'abril de 2019 al 31 de març de 2021 el contracte del Servei d'Atenció a Usuaris i Suport Informàtic de l'Àrea Metropolitana i els seus ens dependents, adjudicat a l'empresa Bull Espanya, societat que fou absorbida per l'empresa Aitos Solutions and Services Iberia, per un import de 653.725 euros i aprovaríem aquesta despesa amb el desglossament especificat en l'acord. Posicionament? A favor. Abstenció. Abstenció. A favor. A favor. Amb l'abstenció del Partit Popular, de la CUP i de Convergència i Unió i el vot favorable a la resta de grups, s'aprova el punt següent. Autoritzaríem, disposaríem i reconeixeríem les transferències corrents als grups polítics metropolitans per un import de 198.606 euros corresponents al període de l'1 de gener al 25 de juliol de 2019, d'acord amb la distribució que consta en l'acord. Es modificaria la distribució de les transferències corrents als grups polítics de l'exercici 2019, mantenint l'import total aprovat de 351.900 euros amb efectes 2 de maig de 2018 de 31 de desembre de 2018, sol·licitant al grup metropolità del PSC el reintegrament de l'excés de pagaments realitzats a l'exercici 2018 per un import de 2.607 euros. S'autoritzaria, es disposaria i reconeixeria la transferència corresponent a favor del grup metropolità d'Esquerra Republicana pel mateix import, com a conseqüència del canvi d'alcaldessa al municipi de Corbera en les dates en què es van aprovar aquestes aportacions. Posicionament? A favor. Com ja hem manifestat en altres ocasions, considerem desproporcionada les quantitats assignades als grups metropolitans. A més, molts d'ells directament fan transferències als seus partits, per tant, dificultant la capacitat de fiscalització. Per tant, votarem en contra. Gràcies. A favor. A favor. A favor. Doncs amb el vot contrari del Partit Popular i de la CUP i el vot favorable de la resta de grups, s'aprova el punt següent. Aprovaríem l'expedient de contractació del Servei dels Treballs de l'Auditoria en relació al conveni entre la Generalitat de Catalunya i l'Àrea Metropolitana per al desenvolupament d'actuacions en el marc del Programa Operatiu d'Inversió en Creixement i Ocupació, FEDER Catalunya 2014-2020, aprovant els plecs de clàusules que han de regir aquesta contractació i amb un pressupost màxim de licitació de 197.230 euros. S'autoritzaria aquesta despesa amb el desglossament especificat en l'acord i es convocaria licitació per procediment obert. Posicionament? A favor. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Amb l'abstenció de la CUP i el vot favorable de la resta de grups, s'aprova el punt següent. Aprovaríem inicialment la modificació de l'article 29 de les normes urbanístiques del Pla Especial de Protecció i Millora del Parc Agrari del Baix Llobregat, mantenint la suspensió de l'otorgament de llicències de moviment de terres i d'altres actuacions, autoritzacions municipals connexes establertes per la legislació sectorial fins al termini de 2 anys des de l'endemà de la data en què es va publicar l'acord de suspensió al BOC, que és l'11 de gener del 2019, en tot l'àmbit afectat per l'esmentada modificació. Exceptuaríem els otorgaments de llicències fonamentades en el
règim vigent que siguin compatibles amb les determinacions del nou planejament inicialment aprovat. S'exposaria l'expedient a informació pública pel termini de 45 dies, es donaria coneixement per mitjans telemàtics de la convocatòria d'informació pública, així com garantir la consulta de la modificació per a aquests mitjans. Es sol·licitaria simultàniament el tràmit d'informació pública, informa als organismes sectorials especificats en l'acord i es concediria audiència simultània al tràmit d'informació pública als ajuntaments inclosos dins l'àmbit de la modificació. Posicionament. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular i el vot favorable de la resta de grups s'aprova el punt. I arribem als 17, 18, 19, 20 que tenien el tema de l'urgència. O sigui, exposa primer el text del 17. Aprovaríem la revisió del punt 17, aprovaríem la revisió de preus per l'exercici 2019 per a l'explotació de la planta de tiratge de Montcada i Reixac, aprovant una despesa de 4.872.225 euros del pressupost de 2019. Doncs sobre l'urgència, abstenció. A favor. Abstenció. En contra, i m'agradaria fer constar en acta que l'informe d'intervenció ha entrat avui a les 9:30 del matí. Gràcies. Molt bé. Doncs, sobre l'urgència del punt, s'aprova l'urgència amb el vot contrari de Convergència i Unió, l'abstenció del Partit Popular, de la CUP i de Compromís per Torrelles i el vot favorable de la resta de grups. I ara passem al posicionament sobre el punt. Abstenció. Abstenció. A favor. Doncs amb el vot favorable dels grups de govern i de Compromís per Torrelles i l'abstenció de la resta de grups s'aprova el punt. Passem al 18. Al punt 18 aprovaríem el programa d'explotació de l'Ecoparc 2 per a 2019. Aprovaríem la revisió de preus per a l'any 2019 aplicant l'actualització de l'IPC de 2018 que ha estat de l'1,2. S'aprovaria una despesa de 19.195.695 euros en concepte d'explotació de l'Ecoparc 2 per l'any 2019 i una despesa de 2.662.197 euros en concepte de cànon de retorn d'inversió i una despesa de 840.672 euros en concepte d'inversió de la reenginyeria. Posicionament. Abstenció. Abstenció. Perdoneu. Estàvem primer amb l'urgència. Sí. També. D'acord. Sobre l'urgència. L'abstenció també. L'urgència en contra i fer constar que l'informe d'intervenció ha entrat avui a les 9:30. L'urgència a favor i el vot abstenció. L'urgència abstenció i el vot a favor. Molt bé. A veure, si ho dic bé, s'aprecia l'urgència amb el vot contrari de Convergència i Unió, l'abstenció del Partit Popular, de la CUP i de Compromís per Torrelles, el vot favorable de la resta de grups. Ara demanaria, eren abstencions tots, si no m'equivoco, sobre el punt en si? A favor, perfecte. Molt bé, doncs amb el vot favorable dels grups de govern i de Compromís per Torrelles i l'abstenció de la resta de grups, s'aprova el punt. I passem al punt 19. De nou, si pot exposar el punt. Aprovaríem el programa d'explotació de la planta. Aquí hi ha un nou text perquè hi havia una errada amb l'import. Aprovaríem el programa d'explotació de la planta de tractament de lixiviats del dipòsit controlat de la Vall d'en Joan per aquest any 2019. S'aprovaria la revisió de preus per l'any 2019, també aplicant l'actualització de l'IPC de 2018, que és de l'1,2, per a la part del cànon variable, aprovant una despesa, aquí és el canvi que hi ha, que és el 3.973.350 euros, en concepte de tasques de manteniment del dipòsit controlat de la Vall del Joan, d'en Joan, inclosa la gestió i explotació de la planta de tractament de lixiviats. Abstenció. En contra. A favor. Abstenció. S'aprecia l'urgència amb el vot contrari de Convergència i Unió, l'abstenció del Partit Popular, de la CUP i de Compromís per Torrelles i el posicionament sobre el punt 19.
Abstenció. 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 Bé, doncs s'aprova el punt amb el vot favorable dels grups de govern i l'abstenció de la resta de grups. Passem al punt número 20. Aprovaríem el programa d'explotació de la planta de tractament de residus Ecoparc de Barcelona pel 2019, presentat per la societat concessionària Ecoparc de Barcelona, societat anònima. Aprovaríem la revisió de preus per l'exercici 2019, aplicant la variació de l'IPC de l'any 2018, que ha estat de l'1,2, i aprovaríem una despesa de 2.212.595 euros en concepte de retorn de la inversió de l'Ecoparc per aquest any 2019 i una despesa de 26.892.050 euros en concepte de cànon d'explotació d'aquest mateix Ecoparc per aquest any 2019. Posicionament sobre l'urgència. Abstenció, però ja que estem en aquest debat, tornaria a demanar una cosa que demanem recurrentment, que és l'accés al firma d'OCS per part de tots els grups metropolitans. Ens podríem evitar moltes coses com les que estem visquent avui. En contra. A favor de l'urgència. Abstenció. S'aprova l'urgència amb el vot contrari de Convergència i Unió, l'abstenció del Partit Popular, de la CUP i de Compromís per Torrelles. I ara el posicionament sobre el punt. El Partit Popular. Abstenció. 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 Doncs amb el vot favorable dels grups de govern i de Compromís per Torrelles i l'abstenció de la resta de grups, s'aprova el punt i ara passaríem a l'àrea de planificació estratègica. Sí. Gràcies, presidenta. Es tractaria d'aprovar una venda al contracte programa 2017-2019 entre l'AMB i el Consorci de l'IRMB pel projecte i pressupost del 2019. La despesa és d'1.448.609.000 euros a favor del Consorci Institut d'Estudis Metropolitans Regionals i Metropolitans de Barcelona, encàrrec a l'aplicació pressupostària que s'ha aprovat en el punt 12. Llavors, es tractaria de facultar a la vicepresidència per la signatura, notificar la resolució a l'Institut i publicar-ho en l'addenda en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Posicionament? Abstenció. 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 A favor. Doncs, amb el vot contrari del Partit Popular, l'abstenció de la resta de grups i el vot favorable dels grups de govern i de Compromís per Torrelles, s'aprova el punt. Passem a àrea d'internacional i cooperació. Sí, hi ha un petit problema en aquest acord, que és que el que s'ha aprovat és l'addenda, i aquí està redactat amb la quantitat total que quedaria del que queda del conveni. De fet, hi ha el contracte programa i per demandes a les diferents àrees, comentant el que s'ha pujat fins a aquesta quantitat d'1.448.000. O sigui, que s'ha de modificar el redactat perquè quedi clar. Perquè quedi clar que és el que s'aprova és l'increment a partir de la demanda a les diferents àrees per als diferents estudis del que era el punt 12 que s'ha aprovat anteriorment. Sí? Jo diria que l'aportació... No, el que s'aprova és l'addenda. Sí, s'aprova l'addenda i l'aportació de tot l'import de l'Institut. O sigui, són dues coses. Sí. Estan en paral·lel, però aprovem l'addenda, però l'import a aportar a l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans és el total de l'aportació que fem dintre l'any 2019. D'acord, però vull dir que quedés clar això. Potser pot afinar perquè s'entengui això. No? Sí? Molt bé, perfecte. Molt bé, doncs passem a l'àrea d'internacional. Gràcies, presidenta. Bon dia. El punt 22, aprovem el conveni de col·laboració entre l'AMB i la Fundació Institut de Barcelona d'Estudis Internacionals, l'IBEI, per l'intercanvi d'informació i la transferència de coneixements en l'àmbit de les relacions internacionals. Concedim a la Fundació IBEI una subvenció de 20.000 euros, corresponents a l'aportació del 2019, que suposa un 48% del pressupost total. Autoritzem i disposem la despesa, facultem a la vicepresidenta signar l'esmentat conveni, en notifiquem la resolució a la Fundació IBEI, ho publicaríem al DOC i publicaríem també l'històric de subvencions que ha rebut l'IBEI. Posicionament? En contra. A favor. Abstenció. A favor. A veure, a favor.
D'acord. O sigui, si ho tinc bé, el vot contrari de Ciutadans, l'abstenció del Partit Popular i de Convergència i Unió i el vot favorable de la resta de grups. Passem al següent punt. El punt 23, aprovant la modificació de l'annex del detall de subvencions, aportacions i altres ajuts d'acord amb la base 26 de subvencions de concessió directa, per la qual concediríem a l'entitat un ponte per 127.700 euros per dur a terme el projecte gestió de residus sanitaris al nord-est de Síria, suport a municipis i infraestructures sanitàries per a un cicle de gestió de residus segur i sostenible. Aprovem el conveni de col·laboració que s'adjunta a l'annex entre l'AMB i un ponte per dur a terme aquest projecte. Concediríem a un ponte per la subvenció de 127.700 euros que suposa el 80% del pressupost total del projecte. Autoritzem i disposem de la despesa, en facultem a la vicepresidenta per l'assignatura del conveni, el publiquem al DOC i publiquem l'històric de subvencions de concessió directa rebudes per un ponte per. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Molt bé, doncs s'aprova per unanimitat. Següent. I al punt 24, aprovem el conveni de col·laboració entre l'AMB i l'Associació Mundial de les Grans Metròpolis, Metròpolis, per la coordinació d'activitats internacionals. Els concedim una subvenció de 221.063 euros, que suposa el 24% del pressupost total. Posicionament. Autoritzem la despesa. Perdoneu. Facultem a la vicepresidenta l'assignatura del conveni, publicaríem l'anunci al DOC i també publiquem l'històric de subvencions rebudes per Metròpolis. Molt bé, doncs posicionament. Abstenció. A favor. A favor. A favor. A favor. Amb l'abstenció del Partit Popular i de Ciutadans i el vot favorable de resta de grups, s'aprova el punt. Passem ara a l'àrea de mobilitat. Bon dia. En el punt 25 aprovem l'aportació econòmica a l'empresa Transports de Barcelona per a la prestació del servei de nou barris de Barcelona corresponent a l'any 2018 per un import de 1.340.522 euros amb 3 cèntims i donem de baixa l'import de 8.037 euros amb 97 cèntims. Posicionament? A favor. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Amb l'abstenció del Partit Popular i de la CUP i el vot favorable a la resta de grups, s'aprova. Següent. El punt 26, aprovem el conveni a signar entre l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat i l'AMB, que té per objecte el seguiment i finançament del servei públic de transport col·lectiu urbà de viatgers a l'eix de l'Aurea Miró, i facultem el vicepresident per la signatura del conveni. Posicionament. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular i el vot favorable de la resta de grups, s'aprova el punt següent. En el punt 27 aprovem la compensació econòmica a l'empresa Oliveres que es deriva de l'aplicació del conveni d'adhesió al sistema tarifari integrat entre els diferents organismes que per l'any 2018 ha suposat l'import de 2.135.194 euros amb 92 cèntims. Autoritzar i satisfer la despesa de l'import que resta per satisfer. Posicionament. A favor. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Amb l'abstenció del Partit Popular i de la CUP i el vot favorable de la resta de grups, s'aprova el punt. Següent. Si em permet, del punt 28 al 32 els podem ajuntar perquè són compensacions econòmiques a diferents empreses per l'aplicació del sistema de tarifació social corresponents a l'any 2018 i l'autorització del pagament de l'import que resta per satisfer. En el punt 28 és a l'empresa Tramvia Metropolità per l'import de 294.647 euros amb 72 cèntims. En el punt 29 és el Tramvia Metropolità de les Os per import de 199.059 euros amb 12 cèntims. El punt 30 és el Servei de Transport Col·lectiu Urbà de l'Hospitalet, Prat de Llobregat i altres municipis per import de 319.980 euros amb 26 cèntims. En el punt 31 és el Servei de Transport Col·lectiu Urbà entre els barris d'Horta i Gràcia de Barcelona per import de 371.744 euros amb 82 cèntims. En el punt 32 és el servei de transport col·lectiu Esplugues, Sant Just i Sant Feliu per import de 33.920 euros. Posicionament a favor de tots? A favor de tots. Abstenció en tot. A favor de tots. A favor de tots. A favor de tots.
Doncs s'aproven del punt 28 al punt 32 amb el vot favorable de tots els grups, excepte l'abstenció de la CUP. Següent. En el punt 33, restem assabentats del decret de presidència relatiu a la convocatòria i prolongació del procés de participació per la formulació i aprovació d'una norma reglamentària metropolitana per al funcionament del registre metropolità de vehicles estrangers i altres vehicles autoritzats a circular a les zones de baixes emissions de les rondes de Barcelona i altres. Restem assabentats també de les observacions i suggeriments formulats durant el tràmit d'aquest procés de participació i aprovem inicialment el reglament del registre metropolità de vehicles estrangers i altres vehicles autoritzats a les zones de baixes emissions que consta l'expedient i s'incorpora en aquest acord. Obrim un termini d'informació pública i audiència als interessats de 30 dies i tenim per aprovat aquest reglament si en el termini d'informació pública no s'hi formulen reclamacions ni suggeriments. Posicionament. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. L'abstenció del Partit Popular, el vot favorable de resta de grups, s'aprova el punt següent. El punt 34 es tracta de modificar el reglament metropolità del taxi, en concret l'article 18, amb un nou text que fa referència al nombre total de llicències de les persones titulars de més d'una no pot superar més del 10%, excepte si s'aplica la llicència d'un vehicle adaptat a transport de persones amb mobilitat reduïda. En l'article 22, la transmissió de llicències serà obligatòria i s'aplica el redactat de que quan el titular de la llicència que li ha estat otorgada renuncia a la prestació o a l'aplicació en un vehicle de les mateixes característiques del que disposa. Sotmetem a informació pública el present acord. Posicionament? Sí. Abstenció, es tracta d'una informació pública en què podríem fer algunes observacions. És evident que en cap cas discrepem de l'objectiu que persegueix aquesta modificació, però sí que pensem que podria resultar insuficient. Un dels plantejaments especialment afecta als vehicles adaptats per a les persones amb mobilitat reduïda i jo vull recordar que en aquest cas únicament aquest servei que per llei seria obligatori que arribés al 5%, en el cas de l'àrea metropolitana arribaria al 0,89% i per tant hauríem de treballar per enfortir aquesta línia per aconseguir els objectius escrits a la pròpia llei amb tarifacions, ajudes, subvencions, més enllà també de la pròpia modificació del reglament que es proposa. És una aprovació inicial i per tant reiteraríem aquesta abstenció. Gràcies. A favor. A favor. Sí. A favor. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular s'aprova el punt. Passem al següent. En el punt 35 es tracta de modificar el reglament del metropolità del taxi pel que fa referència a la tarifa del preu tancat. En l'article 37.4 s'afegeix que en els serveis contractats amb tarifa de preu tancat s'entendrà en situació de lliure i, per tant, obligat a realitzar el servei al conductor que accepti el servei assignat. En el punt, l'article 41, hi ha un nou text que fa referència a l'excepció en el cas d'aplicació de la tarifa preu tancat. En l'article 41.2 hi ha un nou text en què es fa referència que la facturarà a l'usuari en el moment que finalitzi el servei, excepte en la tarifa de preu tancat, que podrà realitzar-se de forma anticipada, total o parcialment. I el rebut podrà ser electrònic en el cas de la tarifa en preu tancat. En l'article 46 es modifica amb un nou text que fa referència a les empreses de mediació. En l'article 47 fa referència a tarifes d'aquest reglament metropolità del taxi i es diu que està subjecte a tarifes i es fan els diferents detalls d'aquesta subjecció a tarifes. A l'article 47.7 es diu que l'AMB podrà fixar una tarifa preu tancat que permeti el cobrament anticipat, total o parcial, dels serveis contractats a través d'emissores de radiofreqüència, sistemes de telefonia, aplicacions informàtiques per dispositius fixos o mòbils o altres sistemes anàlegs. Totes aquestes modificacions es sotmeten a informació pública per al termini de 30 dies. Posicionament? S'introduce la precontratación con esta propuesta que se somete a la consideración del Consejo Metropolitano, se introduce la precontratación igual que las VTC y en coherencia la metropolitana podrá aplicar una tarifa a precio cerrado que permita el cobro anticipado total o parcial de los servicios contratados. Se dice que nunca es tarde si la dicha es buena y evidentemente la dicha es buena, pero también es cierto que algunos nos podríamos preguntar, si no todos, que de cierta manera llegamos tarde, ¿no? Es decir, ¿por qué no se dotó antes al taxi
de esta finalidad, de esta posibilidad y de esta facilidad de contratación. De la misma forma que algún día podremos reflexionar todos, sobre todo al margen de momentos electorales, como hace poco menos de un año tuvimos que reformar también el reglamento en el cual se introducía algo que podría parecer obvio, pero que no era hasta entonces, de la prohibición de bermudas, chanclas, camisetas, etcétera. Vas viendo una serie de goteos, de modificaciones, que yo creo que van a ir muy bien para la imagen y también para el propio taxi en cuanto a su competitividad, pero yo creo que hay acuerdos que se pueden haber adoptado ya hace un tiempo. En cualquier caso, expresamos el voto favorable. A favor. A favor. Sí, moltes gràcies. Com ara es comentava, estem parlant de l'APP del taxi, de la precontractació i de la tarifa de preu tancat. Permetin-me fer una referència a l'acte de 9 de febrer del 2017 de l'Institut Metropolità del Taxi. A pregunta del nostre representant en el mateix, diu: com està el tema de la creació d'una APP des de l'IMET? Entenent que si aparegués una APP pública del sector, aquesta podria donar més confiança als col·lectius del taxi. Resposta de la presidenta al conseller, posa exposant el perquè des de l'IMET no es veu una possible creació de l'APP pública. Deixi'm que faci referència dels 6 punts que es van esgrimir als senars, que aquesta administració només té facultats i competències per gestionar el servei del taxi en relació a les llicències administratives atorgades als seus titulars, que l'activitat del taxi, tant pel que fa al taxista com a l'administració, està arreglada per la llei del taxi i el reglament metropolità, per tant, qualsevol activitat normativa ha de tenir la corresponent cobertura legal, i que l'administració metropolitana, l'IMET, només pot realitzar una tasca per la que no té competències, no pot realitzar una activitat comercial, en definitiva, allò que sempre ens diuen que no pot fer de jutge i de part. Sembla que l'alineació dels astres s'ha produït en aquesta sala, i que finalment el que hi ha hagut és, en qualsevol cas, una voluntat política. El servei d'APP Calcula la teva ruta es venia aplicant o es va posar en marxa el mandat passat, i en aquest sentit era una voluntat d'aquest procés de modernització del taxi, aprofitant precisament les noves tecnologies, les exigències dels usuaris, així com l'aparició de nous sectors amb noves formes de treballar. Es van deixar la feina feta, es va deixar feina preparada. El que no hi va haver, com deia, va ser aquesta voluntat, o no hi ha hagut en aquest mandat fins al moment, aquesta voluntat de poder tirar endavant i de poder apostar per aquesta APP. Ara apareixen aquestes cobertures competencials o aquestes cobertures legals. El que sí volem dir que les coses es poden fer millor. Ja que ho anem a fer, fem-ho bé. En aquest sentit, segons les modificacions que avui estem aprovant, inicialment, avui acabarem creant una tarifa que elaborarà l'IMET amb uns algoritmes que ja són de l'IMET, que assumirà el seu cost l'IMET i que l'acabarà cedint a privats. No creieu que seria millor en aquest moment i en aquest context que aquest PAC, en lloc de cedir-lo als privats, l'assumís precisament l'àrea metropolitana? Posats a donar aquest pas important, no seria important que es fos l'àrea metropolitana qui també pugui exercir el control precisament del mateix? La setmana passada o l'anterior, precisament amb una comissió de mobilitat a l'Ajuntament de Barcelona, s'aprovava l'aposta per una APP pública. No sé si quan ens canviem el barret de la ciutat o el barret metropolità aquests posicionaments canvien. Nosaltres votarem, en aquest sentit, votarem a favor, bàsicament perquè ho havíem reivindicat, ho havíem començat a treballar, vostès ho havien aturat i sembla que ara sembla que ens fan cas. A més, queda palès que és una necessitat del sector. En qualsevol cas, en l'exposició pública, en aquest període de delegacions, farem les aportacions oportunes i treballem conjuntament. El sector del taxi no és per fer-hi populisme, és perquè sigui un servei públic al servei de la ciutadania. Gràcies. Posicionament? A favor. A favor. Molt bé. Doncs si no hi ha més intervencions, s'aprova per unanimitat el punt número 35. I passem al 36, que és un dels que s'havia de votar l'urgència. Per tant, exposi el punt i votarem primer l'urgència. Sí. El punt 36 és prendre coneixement del resultat del tràmit de consulta ciutadana que s'ha seguit en el present expedient.
aprovar inicialment el reglament pel que s'estableixen les condicions d'explotació de les autoritzacions de transport de viatgers en vehicles de turisme en conductor de fins a 9 places que presten els serveis urbans a l'àmbit de l'àrea metropolitana de Barcelona segons el text que consta a l'expedient i que s'incorpora a aquest acord. Obrim un termini d'informació pública i audiència als interessats de 30 dies perquè puguin presentar-se reclamacions i suggeriments mitjançant l'anunci al BOP i al DOC. Tenir per aprovat definitivament el reglament si en el termini d'informació pública no s'hi formulen reclamacions ni suggeriments, encomanar a l'Institut Metropolità del Taxi les funcions administratives i les tasques materials que siguin necessàries per l'aplicació de l'esmentat reglament i en els termes del seu propi articulat i notificació a aquesta resolució als interessats que han comparegut en el procés participatiu, els ajuntaments, Direcció General de Territori i Sostenibilitat i Ministeri de Fomento. Molt bé, sobre l'urgència. En ese caso votaríamos en contra de la urgencia, más allá de la abstención que hemos formulado en otros dictámenes de ese Consejo Metropolitano por razones formales. Yo creo que también hay un elemento sobrevenido. En el día de ayer hemos tenido conocimiento del dictamen no vinculante, cierto es, para el Gobierno de la Generalitat, pero dictamen contrario al decreto ley sobre las VTCs por parte del Consejo de Garantías Estatutarias, y yo creo que este es un elemento añadido más de que, no apreciando la urgencia, podamos contrastarlo con nuevos informes y con nuevas valoraciones, precisamente tras la lectura de este dictamen, que estoy convencido que prácticamente nadie de este Consejo Metropolitano habremos tenido tiempo de leer o acceder a él. Sobre la urgencia. Nosotros votarem en contra de la urgencia, y no solo eso, sino que además demanem formalment que es retiri aquest punt de l'ordre del dia. Tots es van conèixer ahir aquest informe del Consell de Garanties Estatutàries que parla de la inconstitucionalitat d'aquesta normativa, tant de la normativa de la Generalitat com la d'aquesta àrea metropolitana. Sembla absolutament justificat que es retiri aquest punt de l'ordre del dia. Una mera qüestió de seguretat jurídica. Ens podem trobar que avui s'aprova aquí un reglament que immediatament és recorregut als tribunals i queda sense efecte. Això només ens generaria seguretat jurídica, és generar falses expectatives, és voler aprovar un reglament abans inclús que el propi Parlament hagi ratificat el decret que li dona sentit. No? Jo no tinc aquestes presses, al final farem un... No puc entendre que es vulgui aprovar un reglament que ja es planteja com inconstitucional de sortida, i el raonable és deixar un calaix, esperar què passa amb el decret de la Generalitat i llavors tornar a parlar d'aquest reglament. El nostre vot és en contra que es tracti aquest punt d'ordre del dia. Nosaltres en aquest cas votarem a favor de l'urgència, entenent que fa molt temps que s'arrossega ja aquest conflicte i que és necessari que es doni resposta ràpida a la situació del sector del taxi, donant-li cobertura i protegint-lo davant de les UTCs. Gràcies. Sobre l'urgència... El nostre vot serà contrari, independentment dels motius. Ahir, 25 de febrer, encara entraven a les 11:53 tres documents nous. En contra. A favor de l'urgència. Abstenció. En aquest cas, el grup d'Esquerra, entenem que farem una aprovació inicial d'un decret que encara no està aprovat, creiem que no és urgent, però tot i així, per no evitar el debat, farem una abstenció. Doncs si ho tinc bé, en contra de la... urgència, Partit Popular, Ciutadans i Convergència i Unió, a favor els grups de govern, la CUP, Barberà, a favor també, i abstenció de Torrelles i d'Esquerra Republicana. I per tant, s'aprecia l'urgència i ara passem a valorar el punt, un cop que s'ha apreciat l'urgència i es tracta. Presidenta, com antes apuntava, precisament el dia d'ayer el Consell de Garanties Estatutarias dictaminó en contra del decreto de la Generalitat, por cierto, un acuerdo adoptado por unanimidad, que no es frecuente en los tiempos que corren que el Consejo de Garantías Estatutarias, con sensibilidades distintas, adopte acuerdos con esta unanimidad, en la que, acuerdo al que habría que añadir de este órgano, el Consejo de Garantías Estatutarias, al que hace ya unas semanas se había pronunciado la propia Agencia Catalana también de la Competencia. Desde el Grupo Popular, desde un primer momento, siempre hemos reclamado en este Consejo Metropolitano un blindaje jurídico de los reglamentos y de todas las normas metropolitanas que se aprobaran relativas a las licencias del taxi. No tanto para
evitar posibles impugnaciones, porque lamentablemente cuando hay conflictos de intereses es propio que se produzcan esas impugnaciones, y tenemos también numerosos ejemplos en distintos ámbitos, no solo el tema del transporte, sino también en la contratación y otros aspectos de gestiones metropolitanas donde se producen impugnaciones que consiguen ya en un primer momento la suspensión cautelar del acuerdo adoptado. Pero el Grupo Popular siempre habíamos reclamado y reclamamos un blindaje jurídico, insisto, no para evitar impugnaciones, sino para asegurar la resolución judicial favorable una vez este área metropolitana se haya pronunciado, y evitar daños a terceros o evitar reclamaciones de indemnizaciones por los perjuicios que pudieran haberse causado. Es evidente que aquellos tentados a impugnar este reglamento del taxi, o en su caso el propio decreto de la Generalitat, tienen nuevos argumentos a raíz del acuerdo de ayer del Consell de Garantías Estatutarias, y por eso el Grupo Popular lo habíamos también señalado con ocasión del debate sobre la apreciación o no de la urgencia de este dictamen. Creemos que debería dejarse cuando menos sobre la mesa para poder contrastar por parte de los servicios jurídicos de esta área metropolitana y también de los propios grupos con el alcance y el contenido de este dictamen del Consell de Garantías Estatutarias. Y en paralelo creemos que también debería ser una nueva oportunidad, una nueva obligación para el diálogo, mejor dialogar entre los distintos sectores afectados, que no en su momento recurrir a un posible monólogo, que es en lo que se convierte cuando hay una resolución judicial, y lo vimos cuando esta se produjo al respecto a las 2.971 licencias de taxi, que iban más allá y rompían lo que podría haber sido un punto de equilibrio de una licencia VTC por 30 de taxi. Por otro lado, y además porque creo, presidenta, de que hoy algunos sectores que pueden ver una victoria, o que creyeron ver en su momento una victoria con la aprobación del reglamento metropolitano o del decreto ley por parte del Gobierno de la Generalitat, mañana podría ser una derrota, y por tanto no vamos a decir nada distinto ni hoy cuando unos consideran que han vencido y otros que han sido derrotados, o al revés, en función de las resoluciones tribunales. Nosotros vamos a seguir apelando a esa necesidad, a esa obligación y a esa conveniencia de llegar a un diálogo entre los distintos sectores hoy confrontados, pero que creemos que hay margen en el mercado para que con unas buenas políticas todos tengan su forma de vivir, de ganarse la vida, además de la prestación de un servicio público como lo que es. Simplemente para finalizar, este reglamento aún es más restrictivo que el propio decreto de la Generalitat. La precontratación se ampliaría de 15 minutos a una hora. Mantenemos la segunda o doble autorización, que es inédita en otros ámbitos territoriales de los operadores. Creemos que podría afectar a derechos adquiridos de licencias existentes, y nuevamente sí que quiero refrendar que el Grupo Popular compartimos la necesidad de que hay que salvaguardar el taxi, y más ante la incorporación de esas 2.971 nuevas licencias tras las resoluciones de los tribunales. Y salvaguardar el sector del taxi sí, pero no así, en la forma en que usted lo hace, en la que lejos de resolver el problema existente lo convierte en conflicto, y mucho nos tememos que muchos profesionales del taxi, que de buena fe se creen que con estas medidas se van a resolver sus problemas, con el tiempo no va a ser así. Y por lo tanto vamos a seguir a potenciando y apoyando medidas de respaldo al sector, impuestos a las VTC en favor de un fondo de recompra de licencias, la exclusividad del taxi en poder ser llamados en la calle, o mantener las paradas en hospitales, paradas de tren, aeropuertos, la promoción de un fondo de amortización, de recuperación de licencias. Quiero recordar que la área metropolitana dispone de un fondo de 1.400.000 euros, una mejor tarifación. Hace unos instantes hemos aprobado, creo que ha sido por unanimidad, precisamente la aplicación al taxi desde un reglamento metropolitano, la tarifa a precio cerrado. Se van dando avances, perseveremos en estos mismos avances, resolvamos problemas y rehuyamos el conflicto, porque de lo contrario todo aquello que no hagamos aquí, aquellos que tenemos obligaciones políticas, quizá nos enmienden la plana, como ya han empezado a hacer en otros ámbitos los tribunales, y al final el problema no es que se habrá enquistado, se habrá tornado en un conflicto irresoluble, y nos podemos ver también obligados, si no es aquí en la área metropolitana o también desde el Gobierno de la Generalitat, hacer frente a unas indemnizaciones que, como siempre, acabarán pagando los ciudadanos. ¿El posicionamiento? Si no se deja el paso.
En contra. Bé, nosaltres pensem que tot això del reglament dels VTCs de l'àrea metropolitana és un engany. És un engany permanent, portem ja pràcticament un any amb aquest engany, i és d'interpel·lar directament a la presidenta de l'àrea metropolitana, la senyora Ada Colau, perquè pensem que és un engany, a més amb una clara voluntat electoralista. I quan dic que és un engany, faig un repàs molt breu de la història. Fa menys d'un any ens deien que l'àrea metropolitana tenia competències per regular això. Nosaltres pensàvem que no. Pues què va passar? Pues que era mentida, no tenia competències. El reglament que es va aprovar està als tribunals suspesos perquè no tenia competències. Fa menys d'un any es deia que la solució al problema dels VTCs i el taxi, el problema del conflicte, eren les llicències urbanes. Ara ningú parla de llicència urbana. El que era la solució fa uns mesos, ara ha desaparegut, no? Era un altre engany. Ens van dir que la solució era un decret, amb això amb el PSC i amb el PSOE, un decret de l'Estat per repartir les competències entre les comunitats autònomes. Pues tampoc és la solució. Ara mateix ja hi ha conflictes perquè depenent de la capacitat de pressió d'uns col·lectius o no amb unes comunitats autònomes o altres, la regulació és diferent i ja els mateixos taxistes d'altres comunitats autònomes estan dient que no pot ser que això depengui d'això i que estan demanant una normativa de caire nacional i no per comunitats autònomes. Un altre engany el que aquí ha participat també el govern de la Generalitat, no? amb aquesta normativa, posant aquest temps de precontratació de 15 minuts, que ja té unes conseqüències directes i és molts treballadors dels VTCs que s'aniran a l'atur. I ara avui estem fent doncs, un engany més, no? De tots aquests enganys, un més, que és aprovar una normativa que sabem que directament quan l'aprovem ja hi ha un dictamen del Consell de Garanties Estatutàries que possiblement és inconstitucional, sabem que anirà als tribunals i sabem que difícilment s'aplicarà. No sé, és un relat d'enganys continuats per una qüestió clarament electoralista. Nosaltres no podem votar a favor d'això. Nosaltres el que demanem sempre és que es faci una regulació nacional, una regulació tenint en compte les necessitats de tots els col·lectius, tenint en compte els drets dels taxistes, tenint en compte les necessitats dels usuaris, tenint en compte les noves tecnologies, i no podem seguir per aquesta via de l'engany. El nostre vot és en contra. Bé, la responsabilitat que tenim és protegir el servei públic, malgrat sigui perfectible com pot ser el servei del taxi, perquè és perfectible, però cal que protegim el sector del taxi per davant d'aquells que es fan dir economia col·laborativa però que són tot el contrari, que es dediquen a precaritzar, a explotar i en el fons a fer un xantatge permanent a les administracions públiques per tal de només que uns pocs siguin els que obtinguin el benefici. Per tant, nosaltres votarem a favor d'aquest reglament entenent que cal que des de totes les administracions públiques es posi tot el que es tingui al seu abast per protegir ja no només el sector del taxi de les VTCs, sinó per protegir els serveis públics davant de aquestes empreses que el que busquen en el fons és obtenir sempre, no? Com deia abans, el màxim benefici per sobre de la resta i en el fons posar-se sota un paraigües fals, perquè en el fons el que fan és no respectar drets laborals. En aquest sentit, sempre tot el suport a totes les persones que es veuen afectades o que arran de certes decisions de les seves empreses són les que perden la feina, perquè són aquestes les empreses que van decidir actuar sense les condicions oportunes i que en el fons són les que deixen ara els treballadors de Uber o Cabify sense feina. Són aquestes les responsables, no? I per tant tot el suport a aquests treballadors, però que això no ens espatlli la foto o no ens enganyi. El problema o el que cal fer és protegir el sector del taxi. Per això nosaltres donarem suport a aquest reclam. Gràcies. Els motius explicats, abstenció. Abstenció. A favor. Sí, el grup d'Esquerra compartim plenament que s'ha de fer aquesta regulació, que a més la regulació s'ha de fer sobre les condicions d'explotació de les llicències BTV, per tant l'orientació creiem que és la correcta. No obstant, com hem dit abans, el decret no està aprovat encara al Parlament de Catalunya, per tant iniciem aquesta aprovació inicial sense que aquest decret sigui votat i aprovat expressament i a més doncs, com s'ha fet esment abans, amb un dictamen del Consell de Garanties Estatutàries negatiu respecte al decret.
Nosaltres que creiem que això s'ha de regular, que s'ha de regular de la millor manera possible, per tant, fem-ho bé, avui farem una abstenció amb aquesta aprovació inicial, entenem que passarà i que, per tant, doncs, tindrem el debat oportú d'aquí a l'aprovació definitiva, però creiem convenient doncs, deixar clar que l'ordre de les coses per nosaltres, per Esquerra, és l'aprovació del decret i a partir d'aquí endegar els mecanismes per fer aquesta regulació i tenir el debat com cal. Alguna intervenció més? Per part d'Entesa, sí. Per part del govern, penseu que aquest és un dictamen doncs no vinculant. Avui el que estem aprovant, en tot cas, és l'aprovació inicial d'aquest decret. Evidentment, l'aprovació definitiva doncs, quedarà condicionada a l'aprovació que se'n faci a la Generalitat, però vull fer constar que aquest reglament s'ha treballat en profunditat amb tots els grups, en conseqüència amb totes les legislacions que ja estan aprovades o en curs tant al govern de l'Estat com en el govern de la Generalitat, que aquesta aprovació evidentment seguirà el seu curs i que estem preparats per qualsevol eventualitat jurídica perquè som molt conscients, no, de que estem parlant en un terreny en conflicte, però que com a govern metropolità no tenim cap dubte de les competències metropolitanes a defensar i de la pròpia competència de l'àrea metropolitana en el que respecta a les competències en matèria de mobilitat. Penseu, no, doncs que és molt necessari ordenar la prestació de serveis de VTC en els nostres territoris. Ara mateix doncs estem en ple mobile, per exemple, i s'està produint doncs, un servei amb total normalitat i amb total convivència entre el taxi i les VTCs, sempre que les VTCs facin el paper pel qual els habilita la seva llicència, que és precisament el que vol salvaguardar aquest decret. Per tant, si tothom es manté en el seu paper i l'administració pública actua per defensar el sector públic, actua per impedir l'especulació i actua per impedir la competència deslleial d'un sector sobre un altre, no es produeix cap conflicte i estem perfectament preparats per a qualsevol eventualitat jurídica. En tot cas, la nostra obligació és la defensa del sector públic i les competències i la defensa de les competències pròpies de mobilitat de l'àrea metropolitana. Sí? Sí, també per manifestar el nostre vot favorable, com tothom ha comentat, és evident i és veritat que es va fer un procés accelerat en un moment determinat doncs, per part de l'administració autonòmica del govern de la Generalitat amb acord amb el sector del taxi i també amb el sector, amb l'àrea metropolitana, amb diverses reunions. Que aquest decret que es va aprovar per part de la Generalitat anirà al Parlament de Catalunya, però en aquest moment aquest decret està en vigor. Aquest decret avui regula el servei de les VTCs. I no és que s'hi tingui que convalidar o que s'hi tingui que... El Parlament ho aprovarà, però avui ja està funcionant. I això és el que prevaleix per sobre de tot. I també dir una altra cosa, és veritat el que s'ha comentat aquí de que el Consell de Garanties Estatutàries ha fet un informe que qüestiona algunes coses, però el que no qüestiona és la precontractació que se contempla en el decret. Se qüestiona que segurament s'ha d'informar millor, però que les administracions tenen dret a fixar aquesta precontractació. I el que nosaltres estem fent avui i el que hem fet amb aquest expedient és argumentar bé, jurídicament, en diversos informes, la necessitat de que no estem parlant de tota Catalunya, estem parlant de l'àmbit àrea metropolitana, que és allà on nosaltres tenim les competències. I és aquí, precisament, on nosaltres estem acordant un reglament per regular-ho, per tal d'afavorir, en aquest cas, el funcionament dels diversos sectors, d'acord amb el que diu el reglament. Sé que voten a favor. Bueno, doncs, si no hi ha més intervencions, s'aprova inicialment el reglament
amb el vot favorable del Partit Socialista, d'Entesa, de la CUP i de Compromís per Torrelles, l'abstenció de Convergència i Unió, de Plataforma per Barberà i d'Esquerra Republicana i el vot contrari del Partit Popular i de Ciutadans. I passem ara a l'àrea de Medi Ambient. Moltes gràcies, senyora presidenta. En el punt número 37 aprovaríem els protocols de seguretat per visites guiades a les instal·lacions de tractament d'aigües residuals i de tractament de residus del programa educatiu Compartim un futur. Posicionament? A favor? Abstenció. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Doncs amb l'abstenció de Ciutadans i de la i el vot favorable a la resta de grups s'aprova el punt. El punt 38 és l'últim dels que hauríem d'apreciar l'urgència. Si poden primer presentar l'anunciat i poden presentar l'anunciat del punt 38 i primer. El punt 38 aprovaríem inicialment les bases per la concessió de subvencions en matèria de recerca per la prevenció de residus pel període 2019-2025. Sobre l'urgència del punt, abstenció. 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 En contra. A favor. Abstenció. Doncs amb el vot contrari de Convergència i Unió, l'abstenció del Partit Popular, Ciutadans, la CUP i Compromís per Torrelles i el vot favorable a la resta de grups, s'aprova l'urgència i passem a la valoració del punt. El Partit Popular. Abstenció. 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 A favor. Molt bé. Doncs, si no hi ha més intervencions, s'aprova el punt amb l'abstenció del Partit Popular, Ciutadans, la CUP, Convergència i Unió, Plataforma per Barberà i el vot favorable als grups de govern i Compromís per Torrelles. Passem al 39. En el punt 39 aprovaríem inicialment el programa metropolità de prevenció i gestió de recursos i residus municipals 2019-2025. Com bé saben, perquè hem treballat molt els últims mesos, però avui també intensament aquest matí, és un acord metropolità, però també és un acord que fem amb tots els municipis de l'àrea metropolitana, és un acord que interpel·lem també la ciutadania, els sectors econòmics i els sectors comercials, i del qual també ens acompanya la Generalitat. És un acord que crec que ens marca un gran objectiu, que és el compliment dels objectius de la Unió Europea, que arriba al 55% de recollida selectiva, però també un objectiu polític és que volem unes ciutats més saludables, un entorn natural doncs, més sa. Per fer-ho, aposta per la introducció de la individualització en la recollida selectiva, per tant, el porta-a-porta i el compliment intel·ligent, arribar al 100% d'implantació l'any 2025 i també una aposta decidida per fer un gran impacte en el sector comercial que avui en dia suposa el 40% dels residus que generen. Arribar a aquests objectius ens portarà a un canvi en totes les instal·lacions de tractament. Per una banda, tindrem un augment de la fracció orgànica i, per tant, haurem de passar d'unes instal·lacions que avui en dia gestionen una resta, per tant, això és un residu, per passar a unes instal·lacions que gestionaran una recollida selectiva i, per tant, gestionaran un recurs. I, a més, ens permetrà començar a reduir tota la producció que hi ha en incineració i començar a procedir al tancament de forns. Avui fem una aprovació inicial sobre el procés de participació, el que instem a tots els grups metropolitans a que facin les seves aportacions, també instem a la ciutadania, a les entitats, a les entitats ecologistes, per tal d'enriquir aquest pla i consolidar una aposta decidida que creiem que no té marxa enrere, que és l'estratègia de residu zero que ha arribat per consolidar-se. Gràcies. Posicionament, a punt. Sense perjudici que veiem i valorem positivament el rerefons que n'hi ha en la presentació que ha fet el senyor Badia, el grup popular avui farem una abstenció cautelar. Vull recordar que serà sotmès a informació pública i es podran perfilar i segurament doncs, aclarir algunes observacions, algunes contrarietats que es puguin plantejar relatius al compliment o no de la llei catalana i de les directives europees relatives a les incineracions de recursos orgànics i segurament amb això i amb altres plantejaments i algunes aportacions que es puguin fer, insisteixo en aquesta informació pública, doncs tant de bo que finalment en la seva aprovació definitiva es pugui aprovar definitivament amb la majoria que es mereix o amb una majoria encara més majoritària. Bé, nosaltres compartim plenament els objectius del pla de reduir els residus, caminar cap a aquest residu zero,
implantar aquesta economia circular, millorar la recollida selectiva, el reciclatge. Pensem que és una obligació i una necessitat per ser sostenibles. Pensem que la situació actual de l'àrea metropolitana, en què cada vegada estem generant més residus, no és sostenible i hem de donar un gir per canviar aquesta situació. Però també veiem que ens és difícil de creure que amb aquest pla realment puguem assolir els objectius que es parla del 2020, haver reduït un 15% de la generació de residus, d'arribar al 50% del reciclatge. Ens sembla difícilment creïble, pensem que hem de fer alguna més, que hem de fer alguna més, perquè si no, no assolirem els objectius. Pensem que hem de també d'implicar l'activitat productiva, perquè si no, difícilment, des de la perspectiva només de la recollida de residus, difícilment podrem canviar aquesta situació, i per això el nostre vot, perquè pensem que aquest pla és insuficient ara mateix, el nostre vot és d'abstenció. Bé, nosaltres entenem que cal aprovar de manera urgent un programa metropolità que ens porti cap al residu zero d'una manera real, però entenem que això que tenim sobre la taula avui no és aquest programa que creiem que és necessari en el marc de l'àrea metropolitana. És cert que en aquest programa s'ha treballat amb els ajuntaments i s'ha fet bona feina, però en canvi el programa actual ha estat redactat sense la participació ni de la societat civil ni d'entitats ecologistes, cosa que entenem que impossibilita o dificulta poder avaluar-lo i valorar-lo amb el rigor necessari, malgrat que compromet la gestió pública als residus durant els pròxims 6 anys i malgrat ser una decisió que afecta la meitat de la població de Catalunya. Cal tenir present que aquestes plataformes veïnals, les entitats ecologistes i de la salut comunitària demanen que avui aquest plenari deixi sobre la taula aquest projecte amb el redactat actual per poder avaluar-lo, analitzar-lo, per poder refer-lo, per poder-hi fer les aportacions necessàries. No a posteriori, sinó prèviament, que allò que portem aquí ja sigui o s'hagi començat a treballar realment amb les entitats i que no siguin, no, un cop ja està l'envoltori fet, que hi puguin participar. Per tant, nosaltres no votarem a favor d'un programa de gestió de residus que sí que es posiciona a favor de mantenir la incineració dels residus com a mínim fins al 2025. Creiem que cal un compromís inequívoc i una data per tancar la incineradora de Sant Adrià. A més, no podem estar d'acord amb el model Ecoembes, que trasllada al ciutadà els costos de la contaminació generada pels envasos en lloc de penalitzar els productors. És a dir, passem la responsabilitat a les veïnes, als ciutadans, en lloc de responsabilitat a aquells que generen la contaminació. Per tant, cal una calendarització urgent i real per trencar amb aquest model. En el pla actual hi ha una absoluta falta de concreció i es deixa oberta la possibilitat d'una futura redacció d'un pla de prevenció de residus, però sense la concreció ni de dates, ni de quan, o sigui, ni del com es farà això. Per tant, nosaltres avui ens abstindrem, deixant la porta oberta a poder incorporar no només les al·legacions dels grups metropolitans, sinó sobretot la de les entitats ecologistes i les plataformes veïnals, que obrint la porta que es pugui arribar a l'entesa que avui no existeix i que, no, finalment puguem aprovar un redactat que realment incorpori tot el que ara mateix s'està reivindicant. Però ho diem així, és a dir, és una abstenció per deixar en aquesta porta oberta, però ens reservem a que si no hi ha un mínim de garanties o un mínim de coses recollides, nosaltres no podrem donar suport a un pla d'aquestes característiques. Gràcies. Posicionament. No seré jo el grup de Convergència qui defensi després de les companyes de la CUP, però bueno, cal posar sobre la taula la feina que han fet des de l'àrea de medi ambient, i així vull dir-ho, de que com a mínim ens consta que tots els ajuntaments de qualsevol color polític hem tingut forma de participar-hi, primer. Segon, jo crec que de l'àrea de medi ambient, amb el color polític que té, com és el senyor Eloi Badia, que són del grup d'Entesa i que sempre fan bandera de la participació ciutadana, no dubto que ho faran, no ho dubto. Si no ho han fet encara, ho faran segur, i no és ironia, és la veritable de les observacions. I també deixar clar una cosa, de que no només que hi estem d'acord, sinó que estem en un àmbit d'aprovació inicial, i nosaltres també hi col·laborarem en fer tot allò que no surt i que no s'especifica, perquè ja amb la jornada de treball que hem tingut aquest matí veiem que falten inversions, veiem que falten com fer aquesta reducció de certes infraestructures amb l'augment de la recollida selectiva i de generar aquests nous recursos. Per suposat, és un inici, però que aquesta responsabilitat l'hem de prendre tots i no fer guerra política del residu, perquè crec que és un
tema prou important com defensar el nostre medi ambient. El vot serà favorable. Gràcies. Abstenció. A favor. Molt bé, doncs si hi ha més intervencions. Sí o no? No, és com a resposta, sí que s'han tingut reunions amb les entitats, evidentment ara sobre el procés formal de participació on esperem participar-hi més, i a mi m'agrada destacar una idea fonamental. Aquest acord no és un acord només metropolità, sinó és un acord municipal. I per tant avui, tant estiguem a govern com estiguem a oposició dels nostres municipis, el que el pla identifica és que si no avancem cap a la individualització, cap al porta a porta, cap al contenidor intel·ligent, també en l'àmbit comercial, no serem capaços de reduir els residus que avui en dia estem generant. I per tant, no hem de pensar que és un problema la incineració només d'aquells municipis que avui en dia estan al costat de la incineradora. És un problema compartit als 36 municipis de l'àrea metropolitana, estiguem a govern o estiguem a oposició. Per tant, si ens comprometem a fer possible el tancament de la incineradora, és que ens comprometem a impulsar des de l'oposició o des del govern mecanismes de recollida individualitzada, de porta a porta, de contenidor intel·ligent. I és una responsabilitat que evidentment des de l'àrea metropolitana acompanyarem amb recursos, amb diners, acompanyarà també la Generalitat o acompanyarà també la Llei Catalana de Prevenció de Residus, però qui ho haurà d'executar en primera instància són els ajuntaments. I per tant crec que aquest consens, que crec que estem arribant, no?, amb abstencions i amb vots a favors, és un consens que hem d'aconseguir de moure'ns des de l'oposició i des del govern, moure'ns amb el sector econòmic i comercial i moure'ns també amb la ciutadania. Gràcies. Doncs si no hi ha més intervencions, s'aprova inicialment el programa metropolità de prevenció i gestió de recursos i residus 2019-2025 amb l'abstenció del Partit Popular, de Ciutadans, de la CUP i de Plataforma per Barberà i el vot favorable de la resta de grups. I arribaríem al darrer punt de l'ordre del dia, que és el punt número 40. En el punt número 40 aprovaríem el pla d'inversions de l'empresa mixta metropolitana Aigües de Barcelona, empresa metropolitana del cicle integral de l'aigua, per l'exercici 2019, per un import total de 25.648.650 euros. Posicionament? A favor. Abstenció. A favor. Abstenció. Doncs amb l'abstenció del Partit Popular, de la CUP, de Plataforma per Barberà i Compromís per Torrelles i el vot favorable a la resta de grups, s'aprova el punt. I finalitza aquí l'ordre del dia, si no hi hagués cap prec. Sí, endavant. Sí, muy brevemente, si nos pudiera valorar la presidenta, la huelga de TMB y en concreto la aprobación por parte de los servicios mínimos y la incidencia que ha tenido en los propios usuarios. En el mobile, ¿se ha habido compensaciones en las afectaciones de estos servicios mínimos entre el conjunto de las líneas del área de TMB, las operadas por TMB y en concreto con la operada por la línea 9 y 10 sur? Y asimismo, si pudiera confirmar o desmentir si en el mobile ha habido algún tipo de veto a Cabify en una de las mesas redondas que había. Como también algún medio de comunicación había apuntado. Como no sabemos, le pedimos a usted, por un lado, la valoración y, por otro lado, si tiene conocimiento del tema. Entenc que, si formularà aquest prec per escrit, se li respondrà adequadament sobre coses que siguin competència metropolitana, perquè l'organització del mobile és qüestió de GSMA i, per tant, si hi haguessin vetos interns, això és una qüestió de continguts que no té res a veure amb les competències metropolitanes. Vull dir que si li vol formular la pregunta a GSMA, que és el qui organitza el Mobile World Congress, no l'organitza l'àrea metropolitana ni tan sols tampoc l'Ajuntament de Barcelona. De la vaga de metro, no sé si algú vol respondre aquí, però si vol formular, serveis mínims són qüestió de la Generalitat de Catalunya, no són qüestió de l'àrea metropolitana. No té valoració a fer, si són suficients o no. Si s'han compensat, per exemple, en la que hi ha hagut... Senyor Fernández, no estem aquí per fer tertúlia. Estem aquí aprovant i votant coses en funció de les competències metropolitanes. Si vostè vol que vostè i jo tinguem una tertúlia, no, la podem tenir, no, però és l'hora de dinar. Jo, si formula un prec per escrit, se li contestarà. Vostè pot dinar a si vostè hora formula... anglesa o hora latina. A mi no, ho estic dient per respecte a la resta de consellers i conselleres. És que el respecte que es mereix aquesta institució... Totalment, jo he respost. Vostè és la presidenta de l'àrea metropolitana, que és la Junta General d'Accionistes de TMB. I jo li pregunto una valoració sobre els serveis mínims que ha decretat la Generalitat i que afecten a TMB.
I vostè em diu que això és una tertúlia que té ganes d'anar allà a dinar. No, li he dit, no senyor, no senyor. Bueno, que consti en acte que té molta ganes. No senyor, no li he dit això, home, no el tergiversi. Aquest és el respecte que vostè li mereix. No, li he dit que si formula un prec per escrit sobre temes de competència metropolitana, evidentment que se li respondrà amb tota mena de cura i detall i respecte cap a vostè com a conseller metropolitana que és. Després li dic que si em preguntava sobre qüestions que no eren metropolitanes i no són competència d'aquesta àrea metropolitana, ja forma part de l'àmbit de la tertúlia. Això li he dit. Però sí que és competència per tant, metropolitana. Si formula el prec per escrit, evidentment que se li respondrà amb el màxim respecte cap a vostè. Però si formula la pregunta o el prec per escrit, se li respondrà com es fa sempre a cada Consell Metropolità. Sí. Doncs jo pregunto moltes perquè gràcies. Hi fiquem si després no contesta. Si algú més vol constar un prec o alguna pregunta. Moltes gràcies. Tenia una altra.